Hola classe. avui anem a començar el tema 10 de matemàtiques. Anem a parlar sobre el volum. El volum és la quantitat d'espai que ocupa una cosa. Per a que vegueu un, un exemple fàcil, penseu en una piscina. Quan plenem una piscina, l'espai que ocupa l'aigua és el volum, d'acord? Ara anem a fixar-nos en el dibuix que tenim en la pàgina 150. Anem a fixar-nos en el dibuix verd. Què tenim? Tenim un cub format per diferents cubs xicotets. Elsos cubs xicotets serà el volum. Fixeu-vos que teniu altura, amplària i profunditat. Per tant, tenim tres cubs en la fila que fa l'amplària, tres cubs en l'altura i tres cubs en la profunditat és 3 elevat a 3. Així, si ens fixem en el de color rosa, tenim d'amplària 4 cups, d'altura 3 cups i de profunditat 2. Per tant, hem de multiplicar els 3 per el 4 per el 2. Val? El resultat d'aquests productes és el número de cups que tenim, Y representa el volumen.